t'agrada perquè ets balear. Anem, benvinguts a 1, 2, 3 i pico. Avui tenim dues parelles que volen a la Balear de Socarrel. Per començar, en Albert i na Marta, que som catalans i residents a les Illes Balears. Uep! No tenim pàgina web. Però tenim adreça de correu electrònic. Marta i Albert, que macos, @iestalviem.cat. Per altra banda, tenim uns valencians. No, senyor Penya. Nosaltres som balears de Socarrel, però el meu amo pateix de valencianí. I torna-li a trompar el xic. Bé, començarem amb Albert i na Marta. Per 3 euros i un pèl de la meva barba, maneres ben balears de negar una situació. Com, per exemple... Temps. Què? Qui? Com? Cucu! Catalins de Catalunya, no heu endevinat ni una. I si seguiu així... Ai, no trob res que rimi. Bé, ara vosaltres, per 3 euros i la meva versió de thriller en Mazuquita, maneres de dir que t'has passat en la beguda, com, per exemple, agafar una castanya. Temps. Agafar una bona castanya. Vinga. Te huele con pisafaclotet. Ah, vas encesa i la figa te fa palmes. Oh, quins penolis! Heu begut oli! Valencians, me sap molt de greu, però sembleu uns... betzaleus. Betzaleus? Què significa betzaleus? Ai, és que no trobava res que rimàs. I fins aquí la nostra edició d'avui de 1, 2, 3 i pico. Han guanyat la mamansa i mada, que podran passar 5 vespres amb mi a Vilafranca de Bon Any. I si na Marta i na Vanessa també volen venir, podeu venir. Ali, donines, vos esperaré fins a mitjanit. Vos enyora molt, vos veuré producir. Perdona, tu saps quan fan el sorteig de l'apartament a Torrevieja? Me cagué en l'hòstia divina consagrada, te pega a la paret com una corfa de boniato. Ai, que simpàtics que són aquests nois de Formentera.